El 21 de maig de 1994, el tramvia de València iniciava el seu camí a la ciutat. Una trajectòria que va començar amb la connexió entre Empalme i Doctor Lluc, convertint a la ciutat en capdavantera en tot el país per reimplantar este sistema de transport. A poc, l'ampliació d'este servei ha sigut constant, fins a arribar a dies d'avui que ja compta amb la línia 4 des de Mas del Rosari fins a Doctor Lluc, la línia 6 unint Tossal del Rei amb Marítim Serreria i la línia 8 amb la connexió de Marítim Serreria i la Marina Joan Carles I, perquè són ja 25 anys connectant amb tu. És un transport molt important per a nosaltres. València Aixina és molt tamanosa en el tramvia. 25 anys connectant els barris de València, com Benicalap, Marxalenes, Orriols, Tossal del Rei, La Marina, Benimaclet o Pont de Fusta. 25 anys apropant als universitaris cap a les seues facultats dels campus de Tarongers, de Burjassot o de la Universitat Politècnica de València. El tramvia de València ens apropa a tots, als de Tarongers, als del Poli, inclús als de Burjassot i la Universitat de València a Blasco Ibáñez. Tenen molta afluència i sempre arribes bé de temps. 25 anys donant servei de transport cap a la platja de la Malvarrosa, a tots els turistes i als veïns de la ciutat. 25 anys gaudint de la Fira de Mostres i apropant a tots els seus visitants. 25 anys anant al futbol, donant servei de transport cap a l'estadi Ciutat de València. Soc abonat del Llevant i me ve perfectament, és el mitjà ideal per a poder anar a l'estadi. Un mitjà de transport públic per a totes les edats, pròxim per als usuaris, fàcil d'utilitzar i que connecta ràpidament València amb municipis veïns com Paterna o Burjassot. Un servei que s'ha convertit en alternatiu al transport privat. Sostenible per a cada un dels usuaris que diàriament fan ús d'aquest servei. Un transport eficaç que seguirà connectant els barris de la ciutat, ampliant el seu servei per a millorar la proximitat i la comoditat de les veïnes i els veïns de València.